Soc Quan. És una causa ben noble. Fes el que et digui el cor. Allibera la ràbia. Deixa que la fúria que sents surti sense impediments. Sé com et sents, Son Guan. Ara ja no cal que et controlis més. Ets l'única esperança del planeta. Molt bon consell, però ho faré a la meva manera. No t'hi escarrassis, bola de ferralla! Salva. Els animals són quan. Sisplau, salva les plantes. Salva la natura que tant. T'ho suplico. No fiquis el nas on no et demanen. Un ocell se'n va volant, volant, sempre volant, va. Ets l'esperança de tots nosaltres, confiem en tu. Estic preparat, aquest gran repte guanyaré. Sé que si perdo, vosaltres també perdeu. Valor i força, concentració, tres coses tinc a la ment. T'has d'enfrontar amb mi endavant, mirar-me als ulls, no et tinc cap por. Estic segur, pots lluitar, doncs aquí em tens. Ha pogut finalment alliberar la seva ràbia en Son Guan? Què et penses? Doncs què et penses? Doncs què et penses? Aquí, aquí, aquí em tens.